Bon dia, xics i xiques. Anem a fer la correcció dels exercicis de la setmana 5. Val? Tots són de proporcionalitat inversa. Anem a veure si l'heu fet bé. El primer exercici era omplir una taula on sabien que les dues magnituds x i són inversament proporcionals. Molt bé. Què significa que siguin inversament proporcionals? Que quan una variable, una incògnita, augmenta duplicant-se, per exemple per 2, l'altra no se comporta de la mateixa manera, sinó a la inversa. S'ha de dividir entre 2. Al doble d'una li correspon la meitat de l'altra. Al triple d'una li correspon una tercera part de l'altra. Molt bé, recordat això, el que teniu que fer és fixar-vos en la parella que tingueu associada. Per a x li correspon 12. Molt bé, ara com ho fem? Pues anem omplint segons vegem el que siga més fàcil de relacionar. Per exemple, el 6 de la x, per a passar a 3 de la x, tenim que dividir per 2, no? Bueno, pues què he de fer amb la part de baix? Pues igual que fèrem en la taula directa, però ara heu de fer l'operació contrària. Si se fa la divisió, així se farà la multiplicació. A la meitat d'una li correspondrà el doble de l'altra. 12 per 2, 24. D'acord? Bé, una que està molt fàcil és la que tinga el 1. El 1 és, com nosaltres diem, la reducció a la unitat. És molt fàcil passar de 12 a 1. Directament és dividir per 12. Per tant, com podem omplir la casella de dalt? Pues fent la proporcionalitat inversa. És a dir, si es dividir per 12, dalt serà multiplicar per 12. 12 per 6, 72. D'acord? Vale, i ara continuem. Quina altra forma podem omplir més caselles? Bueno, pues una que està molt clara és que una vegada tinc així l'1 puc passar a l'esquerra, no? Mireu. I a l'esquerra i a la dreta. Per exemple, mira, el de la dreta. Per a passar a 36, jo he de multiplicar el 1 per 36. Per tant, per a passar a la dreta, tindré que dividir entre 36. 72 entre 36, 2. D'acord? D'igual manera, de l'1 al 9 seria multiplicar per 9. Per tant, la casella de dalt serà dividir per 9 este número. 72 entre 9, 8. Molt bé. I me falta només la casella de baix. Bueno, doncs mireu altra relació. Per exemple, agarrem un altre ròtol. Mira. Doncs per exemple, mira que fàcil, el 4 i el 2, o el 8 i el 4. D'ací a així és dividir per 2, per tant, d'ací a així serà multiplicar per 2. O d'ahí a ahí és multiplicar per 2, així és dividir per 2. La que vulgueu. Si voleu, ja que estic així, cap a l'esquerra. O cap a la dreta, mira. De 8 a 4 no és dividir per 2, pues de 9 a la casella corresponent serà multiplicar per 2. 9 per 2, 18. Si l'haguem ficat des d'ací seria igual. Per així, de 2 a 4 és multiplicar per 2, de 36 a 6 seria dividir per 2. 36 entre 2, 18. Bueno, doncs ja està. Totes aquestes operacions les podeu ficar si voleu en llapis o no, com vulgueu. El que ha d'estar clara és la taula, d'acord? Molt bé. Passem ara a l'exercici 12 de la pàgina 157 que diu: una aixeta que aboca 15 litres per minut tarda 13 minuts a omplir una banyera. A. Les magnituds que intervenen són directament o inversament proporcionals. I B. Quan tardarà a omplir la mateixa banyera si aboca 10 litres per minut. A veure. El que m'està dient és una aixeta que tu, quan l'obris, està tirant aigua. Quanta aigua? Pues 15 litres per minut. La quantitat d'aigua que tira es diu cabdal, d'acord? I si tira aquesta quantitat de litres per minut, resulta que ompli la banyera en 13. D'acord? El primer que hem d'averiguar és si n'hi ha proporcionalitat i si és directa o inversa. La pregunta és sempre la mateixa. Al doble d'una li correspon l'altra? A veure. Si tire el doble de cabdal, el doble d'aigua, tardarà el mateix la banyera en omplir-se? No.
Tardarà quan més cabdal tardarà més temps? No, al contrari, quan més cabdal tardarà menys. I si té el doble de cabdal, el doble d'aigua, què tardarà? Exactament la meitat de temps. Per tant, està aquí com és? Inversament proporcionals. I és la resposta de la A. I l'apartat B diu, quan tardarà a omplir la mateixa banyera si aboca 10 litres per minut? Bueno, muntem la regla de 3. Magnituds, unitats, les dades que m'han oferit i el que m'estan preguntant. I sempre indicarem ahí directa o inversa. En aquest cas és inversa. I hem de tindre-ho molt clar perquè la resolució ja sabeu que és d'una manera específica. Si és inversa, agarre la parella de números i en lloc de ficar fracció igual fracció tal qual, que seria la directa, la inversa sempre heu de girar una, la dels números. Aquesta és la que se gira. I la resta que se posa igual. Igual. I ja tenim el que és la resolució de la proporcionalitat inversa, de la regla de 3 inversa. Ara ja se funciona com sempre, que és aïllar la x, i per aïllar la x, productes creuats. 15 per 13 partit per 10. Això en la calculadora fa de 9,5. Estem parlant de minuts, Atentos. I ara hem de donar la solució. Bueno, doncs com serà la solució? Estem parlant de l'aixeta, val? Tardarà en omplir la banyera quant de temps? Doncs pots ficar de 9,5 minuts, però no és lo normal que tu digues de 9,5, sinó lo normal és que digues de 9 minuts i mig, o bé també podeu ficar de 9,30 minuts, d'acord? Seria també adequat, vale? O de 9 minuts i 30 segons. Molt bé, doncs ja està resolta. Bé, continuem amb l'exercici 14 de la pàgina 157 que diu: per emmagatzemar una certa quantitat d'oli, fem servir 24 garrafes de 5 litres cadascuna. Si volem guardar només 20 garrafes, de quina capacitat hauran de ser? Les magnituds són les quantitats de garrafes que estic utilitzant i la capacitat de cadascuna d'aquestes garrafes. Si jo les tinc de 5 litres, utilitzaré 24 garrafes. Però si jo vull emmagatzemar només 20 i he de ficar la mateixa quantitat d'oli entre totes, necessitaré que aquestes siguin un poquet més grans. Si vull utilitzar menys garrafes, necessitaré que cadascuna tinga més capacitat per poder emmagatzemar-lo tot. Vale? De quina manera? A veure, primer pensem si és directa o inversa. Esto ja m'està dient algo, que ha de ser inversa perquè quan una puja l'altra baixa. Luego ja són inverses, però anem a veure si complís la proporcionalitat. A veure, si jo tinc, en lloc de garrafes de 5 litres, tinc del doble de litres, per exemple, de 10 litres, què necessitaré? Claro, el doble de litres necessitaré la meitat de garrafes. Per tant, és de proporcionalitat inversa i hem de ficar-lo obligatòriament. Inversa. Una vegada tinc això, prepare la regla de 3, ja la tinc amb unitats, magnituds unitats, la regla de 3 i que és inversa. Ara se resol. Com sempre, per ser inversa, a una li pega la volta, la que té els números. Bueno, doncs fiquem 20 partit 24 i la resta com ho fique igual. I ara ja productes creuats. X és 24 per 5 partit per 20. Això ho fem en la calculadora i fa 6. Doncs anem a donar la solució. Les garrafes hauran de tindre 6 litres de capacitat.
I passem a l'últim dels exercicis, el 15 de la pàgina 157, que diu: un grup de 7 amics ha recollit diners suficients per passar unes vacances de 14 dies. Si s'esborren del viatge 3 amics, per quants dies en tindran amb els diners recollits? A veure, la quantitat de diners és sempre la mateixa, val? És el que t'està dient. I tens 7 amics. Amb aquest diner, estos 7 podran estar 14 dies de vacances. Val? Primer anem a veure, les unitats estan, que són dies, amics són amics. Vale? Primer anem a veure si és directa, inversa i si n'hi ha proporcionalitat. Vale. Si tenim el doble d'amics, podran estar el doble de temps amb el mateix diners? No, que va. Si tinc el doble d'amics, quant de temps estaré? La meitat? Sí, per al doble d'amics el diners m'arribarà exactament per a la meitat de dies. Claro, pues esta és inversa també. Sempre la mateixa pregunta. Per al doble d'una és la meitat de l'altra? I si és directa és per al doble d'una és el doble de l'altra? Aquestes són les dues preguntes. Molt bé, anem a resoldre el que m'estan dient. Resulta que 3 s'emborren, així que no podem ficar ahí 3. 3 és el que no van de viatge. Bueno, pues si no van de viatge 3, me queden 4. Què passa amb estos 4? Pues que podran estar més dies, clar que sí. Amb els mateixos diners li arribaran per a més vacances. Molt bé. Vale, si tinc menys amics, tindré més temps. És una altra manera de veure que és inversa. D'acord? Molt bé. Bueno, doncs anem a resoldre. Girem a dels números. I ara, productes creuats. X és igual a 7 per 14 partit per 4. I això em fa 24,5. Ara donem la solució. Els amics tindran per estar de vacances 24 dies i mig. Això és normal. No. Si són dies. I no és molt lògic estar un dia i quart de vacances o 3 dies i 3 quarts. O estàs un dia, o estàs 2 dies, o estàs 5 dies. Lo normal és donar una resposta entera. Bueno, podem arredonir a 25? No, perquè no t'arriba el diners. Tu no pots pagar el dia 25è. Així que lo normal és donar una resposta coherent a lo que t'han donat. Els amics tindran per estar de vacances 24 dies. D'acord? Molt bé.